El pa amb tomàquet és probablement el plat més senzill de la cuina catalana. Només porta pa, tomàquet, oli i sal. I opcionalment, si volem, all. Aquesta menja ens sembla deliciosa. Però per què? Què té aquesta combinació perquè funcioni tan bé? Doncs avui intentarem entendre-ho. Què fa que sigui tan apreciat un plat tan simple? El pa amb tomàquet ha traspassat fronteres, però el seu èxit no és només qüestió de tradició o de cultura. El seu secret és que el pa amb tomàquet no és simplement la suma de 4 ingredients: pa, tomàquet, oli i sal. És un equilibri gairebé perfecte. Cada ingredient ens aporta allò que als altres els hi falta. Dolç, la llesca de pa. Àcid, el tomàquet. Salat, la sal. L'oli d'oliva verge hi aporta un lleuger toc amarg. I el tomàquet també umami. I si afegim all, potenciem l'umami i li afegim un toc picant. Només amb 4 ingredients, el nostre cervell rep gairebé tots els grans gustos bàsics alhora, provocant una explosió de sabors, aromes i textures que fan que cada mos sigui sorprenentment complet. I és precisament aquest equilibri el que fa que combini tan bé amb una gran diversitat d'ingredients. I això és només el principi. El pa del pa amb tomàquet sovint el veiem només com un suport, però ens aporta molt més que això. Els midons del blat aporten una dolçor natural. De fet, és aquesta dolçor la que equilibra l'acidesa del tomàquet. L'amassat i el repòs de la massa creen una molla esponjosa i el forn transforma l'exterior en una crosta cruixent. Si el torrem, obtenim l'anomenada reacció de Maillard, que genera desenes de compostos aromàtics nous, que donen al pa el seu gust característic, el to daurat i crea una superfície cruixent que contrasta amb l'interior tendre. En canvi, si el pa no està torrat, absorbeix molt més el suc del tomàquet i l'oli. Tradicionalment, però, es feia amb pa de dies anteriors i sense torrar. La seva superfície, més seca i rugosa, actua gairebé com una raspa. Extreu la polpa i el suc del tomàquet sense que el pa s'estovi en excés. Realment, no hi ha una manera correcta de fer-lo. Cada un tenim les nostres preferències. I vosaltres, com el preferiu? Jo personalment, amb el pa del dia i sense torrar. Podríem dir que el tomàquet és el gran protagonista. Però sense la resta d'ingredients no aconseguiríem aquest equilibri gairebé perfecte. Tot i que el tomàquet va arribar d'Amèrica al segle XVI, no es va integrar com a ingredient de la nostra gastronomia fins a partir de la segona meitat del segle XVIII, ja que inicialment sols es cultivava com a planta ornamental al considerar-se tòxica. És al segle XVIII quan els pagesos catalans van portar el tomàquet a taula gràcies al seu costum de refregar-lo en el pa de dies anteriors i amanir-lo amb oli i sal. I no vull entrar en polèmiques de si va ser el Maresme, el Penedès, el Delta del Llobregat o qualsevol altra comarca catalana on es va començar aquesta pràctica. El que sí que queda clar és que l'origen del pa amb tomàquet és català, ja que apareix referenciat per primera vegada en l'obra de teatre La Taverna, un drama popular en 9 quadros, escrita per Eduard Vidal i de Valenciano i Rosent Arús Jarderiu el 1884, molt abans de l'arribada de la immigració a Catalunya. És a dir, aquella teoria que el pa amb tomàquet el va portar a la immigració queda desmentida per aquesta referència documental. Per al pa amb tomàquet tradicional farem servir tomàquet de penjar. Aquest tomàquet es caracteritza per una pell gruixuda, una polpa densa i poca aigua. Per això és ideal per sucar el pa i també molt apreciat en guisats i salses, perquè concentra molt el gust. I què ens aporta el tomàquet al pa? Hidrata el pa i aporta una agradable acidesa, sucres naturals i també un dels sabors més desconeguts, l'umami. Però què és l'umami?
L'umami és el cinquè gust bàsic, juntament amb el dolç, el salat, l'àcid i l'amarg. Per simplificar-ho, he representat els gustos d'aquesta manera. La paraula japonesa umami significa gust deliciós. És un gust persistent que aporta profunditat i una agradable sensació de plenitud a la boca. És el que fa que un plat ens sembli més complet, més rodó i més satisfactori. No us penseu que l'unami és exclusiu de la cuina japonesa. També està present en molts ingredients de la nostra cuina. L'unami el trobem en els aliments curats, com els formatges, les anxoves, el fuet o el pernil, en els bolets, en l'all i, és clar, en el tomàquet, entre molts altres. Us sona, oi? Precisament, molts d'aquests ingredients són els que tradicionalment posem damunt del pa amb tomàquet. I no és cap casualitat. Si el tomàquet és madur, és una veritable bomba d'unami. Quan fregues un tomàquet ben madur sobre el pa, alliberes glutamat, el compost natural responsable de l'unami. Quan aquest es combina amb la dolçor del pa, l'acidesa del tomàquet, l'oli i la sal, el cervell rep una combinació de sabors extraordinàriament equilibrada. I és aquí on apareix aquella sensació de "em vull una altra mossegada". Una de les coses de les quals podem estar orgullosos és de la qualitat dels olis d'oliva que es produeixen a Catalunya. A Catalunya es conreen nombroses varietats d'oliva, com l'arlequina, la morrut, la farga, l'empeltre o la sevillenca, entre moltes altres, que donen lloc a olis d'una qualitat extraordinària. I aquests olis tan reconeguts, què ens aporta el pa amb tomàquet? A part de portar untuositat, l'oli aporta una amargor suau, la qual actua com un element de contrast, ja que trenca la monotonia d'aquests sabors i aporta caràcter i complexitat. A més, recobreix suaument el paladar i ajuda a integrar tots els sabors, fent que cada mos mantingui l'equilibri del conjunt. En definitiva, és la nota que dona profunditat a la barreja, fent que la combinació sigui més sofisticada. I ja només ens falta la sal, que també és un element important i ens ajuda a respondre a la pregunta inicial de per què és tan bo el pa amb tomàquet. La sal, de fet, funciona com un amplificador. Fa que el gust umami del tomàquet exploti i duri molt més temps a la boca. En reforça la dolçor natural i n'equilibra l'acidesa. També redueix la percepció de l'amargor, fent que el conjunt sigui molt més harmònic. Sense sal, el tomàquet no perd sabor, simplement que el nostre cervell el percep molt menys. L'all és opcional, però forma part de la tradició de moltes cases. El pa amb all i un bon rajolí d'oli és un plat molt més antic del pa amb tomàquet i és molt probable que en sigui l'antecedent. Però quan hi és, ens aporta els seus compostos sulfurats, que, en ser fregats en el pa, alliberen un aroma punyent i un lleuger toc picant. Aquest picant actua com un contrapunt a la dolçor del pa i a la sucositat del tomàquet, fent que el mos sigui molt més dinàmic. Encara que l'all en si no és la font principal d'umami, la seva presència potencia la percepció d'aquest gust en el tomàquet. En definitiva, l'all funciona com un petit despertador sensorial que ens prepara el paladar per a gaudir plenament de la combinació de pa, tomàquet, oli i sal. El pa amb tomàquet combina gairebé amb tot. Però per què? Per la combinació dels seus ingredients i per tots els matisos que aporta, gairebé podríem considerar que fa la funció d'una salsa. Envolta l'ingredient principal, l'acompanya, el potencia, però mai l'amaga. Aquí hi caben productes dolços com el raïm, salats com el bacallà esqueixat, àcids com les sardinetes en escabetx, amargs com la xocolata negra i umami com el pernil curat. I si vols conèixer combinacions totalment diferents, no et perdis els meus propers curs, en els quals et presentaré combinacions que no t'esperes. Perquè cadascú tenim la nostra combinació preferida. Jo, per exemple, pa amb tomàquet amb formatge. I vosaltres? He estat parlant molt
dels gustos i dels sabors que ens deixa en boca. Però la textura també és molt important en el menjar. El pa amb tomàquet ens aporta gairebé tantes textures com gustos. Tenim el cruixent, aquell so que tant ens agrada sentir. El so també és important aquí. L'esponjós de la molla que ens omple la boca. El sucós del tomàquet madur que ens ajuda a fer la mossegada més agradable i l'untuós de l'oli que fa que tot passi molt millor. Quan tot això coincideix en una mateixa mossegada, el cervell interpreta com una experiència especialment agradable. I el pa amb tomàquet ens ho dona tot en un. Perquè no sols mengem sabors, també mengem textures. El pa amb tomàquet va néixer per aprofitar un pa que ja no era tendre. Avui, en canvi, molts busquem expressament un bon pa de pagès, un oli d'oliva verge extra de qualitat i un tomàquet ben madur per fer-ne un de memorable. Una recepta humil ha acabat convertint-se en una de les grans joies de la nostra gastronomia. I segurament per això ens fa enfadar tant els catalans quan li diuen pa tomaca o fan versions que s'allunyen molt de la recepta tradicional. Igual que als valencians no els agrada veure una paella amb xoriço, als catalans ens costa veure un pa amb tomàquet fet sense respectar-ne l'essència. Per què és tan bo el pa amb tomàquet? Perquè és molt més que 4 ingredients. És una combinació en què cada ingredient compensa i potencia els altres fins a crear un equilibri extraordinari. Potser per això, un plat nascut de l'aprofitament ha acabat convertint-se en un dels grans símbols de la cuina catalana. Està bé. Està bo. Millor. Ara sí.